Gràcies, carinyo. Boníssim? Sí, sí. M'acompanyarem a la llum. Claro, que chama-lhe o caldo só. O caldo tinha ganas de ver, não soube. D'aquí una estoneta la tindré més bonita. Saps tastar què? Un allioli? Què vols tastar? El passol? Pues el passol. El que tu vulguis, carinyo. No, és diferent, és una vinagreta. Nosaltres nos vam franquiciar amb una cosa que es diu Parc de les Olors i vam començar, com si diguéssim. Llavors, jo venc herbes i tal, però el que faig també són visites. Oh, de la boca! Ja tens una festa. Però aquí hem de pilar, a veure si amb una... Si non vai ser la presa. És la carne costa. La carne. Tens que portar més matèria.
que eu como aqui, deixa eu mostrar. Tá vendo? Eu vou mostrar. Tá? Tá bem, vai.